Habitualment aquestes malposicions palpebrals requereixen de cirurgia. Aquesta cirurgia va encaminada a reestructurar i donar tensió en aquesta parpella que s'ha deixat anar amb l'edat, de manera que tensem aquest tendó cantal anclant-lo de nou al periosti, a l'os d'aquí de la rebora, donant-li tensió i evitant que la parpella sigui inestable. La cirurgia de les malposicions palpebrals és una cirurgia que és ambulatòria, és a dir, que un va, s'opera i se'n va cap a casa el mateix dia, no requereix d'ingrés, en el que l'anestèsia és local amb sedació. La sedació ajuda a que en el moment de posar l'anestèsic no faci mal. El postoperatori de les cirurgies palpebrals de les malposicions sol ser bastant bo, a part dels moradets que puguin sortir els primers dies, però permet fer una vida quasi completament normal. A la setmana retirem les sutures i després fem un control al mes en el que habitualment el pacient ja és donat d'alta.